dic Albert Martín Llavaneres i sóc el responsable de la Unitat d'Infraestructures Turístiques de la Diputació de Barcelona. A continuació us parlaré sobre el recurs de catàleg de redacció de projectes de senyalització turística inclòs en la xarxa de mobilitat de la Diputació. En aquesta part de la fitxa us demanem els antecedents en tot el tema de senyalització i camins en el vostre municipi. Primerament, si teniu fet algun tipus d'inventari de camins ja redactat o per la Diputació o per un ens extern, si disposeu d'un pla estratègic a nivell turístic i quines són les rutes que actualment esteu promocionant en el vostre municipi. Com es troben, com estan senyalitzades. Presenteu-vos una breu descripció del projecte, què és el que voleu fer realment en tota la senyalització que teniu al territori. Aquest projecte és urbà, no urbà, passa per dintre de parcs, espais naturals. En aquesta part de la fitxa el que volem saber és el que voleu senyalitzar. Xarxa, rutes dintre de la xarxa, elements patrimonials, senyalització d'aquests elements patrimonials. Finalment, podeu incloure altra informació que creieu convenient i tota aquella documentació que creieu que ens pot ajudar per valorar correctament la vostra petició. Recordeu que aquest és un recurs tècnic. En cas de ser aprovat, un cop conclòs, rebreu un projecte en el qual es definirà tota la senyalització instal·lar en el vostre municipi. Aquesta serà sota el concepte de xarxa i amb el model de senyalització propi de l'Oficina Tècnica de Turisme de la Diputació de Barcelona. Si teniu qualsevol dubte, us podeu ficar en contacte a través del correu electrònic.